Doncs som productors de forma molt accidental perquè tots dos vam estudiar direcció. Vam acabar muntant una productora i ens vam anar posant en el rol de productors perquè pots realment estar en moltes fases de tot el procés de la producció. Ens hem trobat com més còmodes aquí que en l'altra part. Però ens diem 15L perquè va sortir és el nom del nostre primer pis, o sigui, és l'adreça del nostre primer pis i d'allà és on vam començar tota la història. Una de les últimes pel·lícules documentals que hem vist i que ens hagués encantat produir és The Act of Killing. Home, si penses en el documental, al final el que ha de fer, o el que volem que faci, no? és canviar consciències i obrir visions, no? Així molt... La pel·lícula en si ja la trobem boníssima, no? Com desenvolupa els personatges, com tot, i és una pel·li això, que penses, aquí m'hauria agradat estar implicat per fer-la, no?